Aquí ens trobem actualment al magatzem de la botiga solidària de la Creu Roja, on hem rebut la 6a donació de Creant Fundació. N'hi ha 6 palets. Hem rebut el 6è lliurament de la Creant Fundació, que això representa 406 caixes, que són 1.576 quilos, i al total des de principi d'any hem rebut 6.593 quilos. Soc Karine Leclerc, coordinadora de la botiga solidària de la Creu Roja. Sobretot gràcies a Creant Fundació per aquesta col·laboració que fa temps que la tenim i espero que durarà, i també donar les gràcies a tots els voluntaris que m'ajuden. Hem pogut fer entrar productes nous que anteriorment no teníem, i gràcies a totes aquestes donacions de Creant Fundació que ens permet donar una miqueta més als usuaris de la botiga. Al dia d'avui tenim 129 persones que representen 70 famílies. Segons la família poden agafar més o menys de quantitat. I tot això està basat en la piràmide de l'OMS per saber les quantitats que necessiten. Tenim productes d'alimentació, productes d'higiene personal i de la llar.